L'Escola Puigdegut és un centre públic. Nosaltres, a l'hora de definir-nos, ens agrada assenyalar que som una escola amb una llarga tradició acollidora, una escola oberta al seu entorn, una escola inclusiva, on es tenen en compte totes les individualitats i on la diversitat es considera un valor afegit. No entenc res. I què podem fer? Cantar en català! Què diu? Parla anglès. La podem ajudar a parlar català. Sí! Per què hem de parlar català? Perquè així podrem entendre les coses. Jo he vingut d'Itàlia. I nosaltres de Marroc.